No hauríem de consultar massa per creure, bé, potser, no crec que ens equivoquem, hauríem de veure les estadístiques dels últims anys, com a mínim en diades castelleres de Sant Ramon, el darrer 3-9 en folre és de l'any 96, que caldria veure allà a les dades descarregar el 3-9 en folre. En qualsevol cas, ara en aquesta segona ronda sí que proposen de fer-ho avui en dia de Sant Ramon, en directe a Vilafranca Televisió, a les 4:20 minuts de la tarda ja d'aquest darrer dia de la Festa Major, a banda dels dos de propina, però sense balls folclòrics i castells que hi ha com cada any fins al dia 2 de setembre. Diem que aquest darrer dia de castells fa que els castellers de Vilafranca vulguin tancar una festa major realment exitosa amb una trilogia espectacular com serien aquesta torre de 9, 3 de 9 i 4 de 9 plaça avui dimarts, dia 31. El castell que ha estat validat i no van intentar el 3 de 9 en folre. I a la festa major l'any passat, el dia de Sant Fèlix, fa 2 anys, fa 3 anys sí que havia fet per dia de Sant Ramon. No, però no havia coincidit per Sant Ramon. O sigui que realment doncs és la primera festa major que en la globalitat veiem 3 de 9 en folre per part de la colla de Castellers de Vilafranca. Doncs aquí està la dada, aquests 3 de 9, de completar-se aquest, que de moment està força bé, presenta com a mínim la bona planta que tenia el 3 de 9 en folre d'ahir, en jornada de Sant Fèlix, i de moment veiem ja el pont de dalt que s'està a punt de col·locar a lloc, la cassoleta que està entrant en aquest moment al seu lloc, el penúltim d'aquest 3 de 9 en folre dels castellers vilafranquins, és a punt de coronar l'enxaneta aquesta construcció. En aquest moment fa l'aleta, la plaça que aplaudeix, i és un 3 de 9, Xavi, realment parat com el d'ahir. Sí, molt parat. Suposo que el fet que ahir intentessin el 3 de 10 en folre i manilles és que és un castell del 3 de 9 que li tenen prou confiança. I a més cal pensar que sempre que et proposes un castell, una envergadura superior i després n'has de fer diguem-ne, un pis inferior, la confiança és absoluta. Per tant, els castellers de Vilafranca, plantejar-se el 3 de 10 en folre i manilles, plantejar-se'l seriosament, significa que quan afronten el 3 de 9 en folre, com el que acabem de veure, el dominen amb tranquil·litat i amb serenor, com aquest que hem vist. S'han conformat els pronòstics, hem vist 3 3 de 9 en folre en aquesta festa major, l'última del segle, per part de la colla Castellers de Vilafranca, el qual és un èxit molt important. Des d'aquí felicitem, com no, a la colla vilafranquina per aquesta fita.